Ei, què passa? Benvinguts i benvingudes a un nou vídeo de pel·lícules. Bé, avui m'agradaria fer com un mix de recomanacions de pel·lícules, sèries, inclús algun curt, documental, etc. I bé, he mirat de portar-vos una mena de top 10, tot i que, bé, l'ordre no és que sigui de millor a pitjor, sinó que simplement ho he ordenat així perquè m'ha sortit així, ja està. Bé, recordar-vos que porto res menys aquí a YouTube. Moltíssimes gràcies a tots els que em veu donar suport amb el meu primer vídeo, que us el deixaré per aquí. I res, recordar-vos que s'agraeix moltíssim el vostre suport, ja sigui doncs, seguint aquesta compta de YouTube, seguint la meva compta d'Instagram, que us la deixaré per aquí, tant com la de Twitter també. I ja ho sabeu, és gratis. Un like, subscriviu-vos al canal. I va, deixem-nos històries i anem al vídeo. Vinga, va. Bé, avui, com ja haureu vist en el títol del vídeo, us porto el que van ser per mi el meu top 10 de quarantena, el que em va ajudar a passar millor la quarantena. Bé, començarem una que probablement molts ja coneixeu. És una pel·lícula de Netflix i just quan jo vaig començar a mirar-la, quan portava mitja horeta, 3/4, jo em pensava que era una sèrie. I la vaig veure com una miqueta amb ganes de que realment ho fos i que poguessin treure més suc d'allà perquè realment m'estava agradant molt. Però bé, finalment me'n vaig emportar una mica de xasco quan vaig veure que seguia i dic, ostres, quan dura aquest capítol? I res, al final era només una pel·li que vaig disfrutar moltíssim, però que pensava que era una sèrie. Estic parlant de El Hoyo, una pel·lícula que es va estrenar el 2019, protagonitzada per Iván Massaguer, i la podríem catalogar dintre de ciència-ficció thriller. Tot comença quan el protagonista es desperta dins d'una cel·la i de seguida veiem que es tracta d'una presó una miqueta diferent. De seguida coneix el seu company de cel·la, un home bastant gran, una miqueta trambòtic, parla una miqueta com així, sembla una mica boig, i a poc li va explicant doncs, el funcionament d'aquesta presó, i és que aquesta presó està separada per pisos, és a dir, hi ha 2 persones per cada pis, veiem com un cop al dia baixa per el forat que separa tots i cada un dels pisos, des del pis 1 fins a l'últim pis. En el mig de cada cel·la hi ha un forat on tu pots veure els dels pisos de més amunt i els dels pisos de més avall. Tot i així, hi ha una distància considerable, suficient com perquè costi molt pujar o costi molt baixar. Doncs a través d'aquest forat, una vegada al dia, baixa una taula plena de menjar. De seguida, per això, el protagonista se n'adona que aquest menjar arriba en unes condicions ínfimes. I el company de cel·la explica al protagonista que aquest menjar, quan comença la planta 1, està perfecta i va baixant per planta, s'està un cert temps a cada planta i va baixant, amb la qual el protagonista se n'adona que al final el que està menjant són sobres. I arrel d'aquí descobreix que un cop al mes els canvien de pis sense saber si aniran més amunt o més avall. Per tant, com que han d'aprofitar, si estan en un pis bastant amunt, han d'aprofitar aquell mes per realment alimentar-se bastant perquè com el mes següent els fiquin en un pis molt avall, és que no arriben ni als gots, vaja. I bé, no vull entrar molt en matèria perquè em sembla una pel·lícula que realment cal veure sense saber gaire. Però bé, no és molt difícil entreveure que aquesta pel·lícula ens està mirant de criticar el capitalisme, les separacions per classes, la manera d'actuar de les persones. I ostres, té un d'aquells finals que tu pots pensar una cosa, jo em puc pensar una altra i podem debatre aquí fins la infinitat. Passem ara a una minissèrie, i és Dràcula. Dràcula és una minissèrie que es va estrenar aquest mateix any, a principis d'any. És com una versió modernitzada, renovada, del superclàssic Nosferatu, i consta de 3 capítols d'1 hora i mitja cada capítol. De fet, aquests 3 capítols funcionen perfectament com a nus, desenvolupament i desenllaç de la història. Si em permeteu, per mi van de millor a pitjor, tot i que el segon també és una delícia. De fet, aquest toc més modern que li donen em sembla molt positiu, i és que penso que clàssics com per exemple Nosferatu, que potser a molts joves els hi costa endinsar-se i al cap i a la fi és una gran història, que estigui dins de la plataforma de Netflix i estigui, diguem-ne, d'alguna manera més modernitzat, més estil Netflix, no sé, trobo que és molt positiu que molta gent més jove, o gent potser no tan jove que li costaria més mirar una pel·lícula molt antiga, etc., puguin endinsar-se en la història i en qualsevol cas després, doncs si els ve de gust ja mira la versió, diguem-ne, més clàssica de Nosferatu. Però bé, ja us dic, sense voler-me endinsar molt més, si teniu un cap de setmana on podeu mirar una pel·li divendres, una dissabte i una diumenge, aquesta minissèrie és perfecta. I dic pel·li perquè això, cada capítol dura 1 hora i mitja, més o menys és el que duren ara les pel·lícules que estan produint Netflix, etc., 1 hora i mitja, 1 hora 40,
Doncs això, hora i mitja per cada capítol, com una pel·lículeta, i amb 3 capítols ho tens fet i de debò no t'arrepentiràs, això seguríssim. Arribem ara a una de les meves preferides, a una de les que van ser per mi un gran descobriment, i és Afterlife. És una sèrie de 2019 que ara mateix té 2 temporades disponibles i és per mi la unió perfecta entre drama i comèdia. Està produïda, dirigida i protagonitzada pel gran mestre Ricky Gervais. Per qui no sàpiga qui és Ricky Gervais, us faré aquí un mini plus de recomanacions, una onzena, i és que a Netflix hi ha un monòleg seu que és una passada, es diu Humanity, us el recomano 100%. I si és la manera que teniu per poder conèixer aquesta gran personalitat i poder descobrir a darrere de quines grans sèries està aquest home, de debò, descobrireu un tio que val molt la pena. La història passa a Anglaterra on el protagonista viu una vida dedicada en recordar la seva dona que va morir de càncer. Veiem com està tot el sant dia lamentant-se de la mort de la seva dona. De fet, té un conjunt de vídeos que van anar gravant durant els últims anys de vida d'aquesta, aniversaris, quan ella ja era en el llit ja malalta, on li deixava missatges pel futur. I ell està totalment encallat amb aquest sentiment d'haver-la perdut, de sentir-se totalment perdut a la vida sense ella, i mirant constantment aquests vídeos, cosa que evidentment no ajuda perquè pugui seguir endavant. I ell entra en aquest munt, no?, d'estar tot el dia emprenyat, d'odiar tot i a tothom, de tenir sempre respostes poques soltes, però a poc a poquet anem veient la seva personalitat, ens deixa entreveure la seva manera de veure la vida, i aquí és on vaig entrar ara. Ell s'ha intentat suïcidar alguna que altra vegada, i el fet de no haver-ho aconseguit el fa perdre la por a la mort, això principalment, i després, juntant-ho amb aquesta actitud que està tenint envers de la mort de la seva exparella, aquesta manera que està agafant de viure la vida, ho acaba considerant com un superpoder. I això el fa viure sense embuts, dient sempre el que pensa, fent sempre el que vol, sent totalment irreverent. D'alguna manera, tu com a espectador també et fa pensar que no cal arribar fins a aquests punts a la vida per mirar de prendre-te-la d'una altra manera i no ser sempre tan correcte i no ser sempre voler que tothom t'accepti, etc. Bé, em sembla que la combinació drama-comèdia està exageradament ben portada i m'agradaria destacar unes escenes que es fan recurrents, que és unes trobades que té ell amb una senyora en un banc d'un cementiri. No queden mai ni res, però sempre es troben allà, els taüts de les seves persones estimades queden a prop, i tenen unes converses, que de debò que val molt la pena mirar-la ja només per aquestes converses, bàsicament. Ara sí, per fi arribem a la que tenia ganes de recomanar-vos, que és The Office, d'Amazon. Aquest ha estat per mi el millor dels descobriments de l'any 100% segur i probablement d'anys passats i potser dels propers. Començada el 2005 i acabada el 2013, la considero la millor sèrie de comèdia com a mínim americana. De fet, sentimentalment, podríem dir que pel que els catalans és Plats Bruts, doncs pels americans és The Office. La sèrie és una adaptació de la versió original de The Office, que és anglesa, creada per Ricky Gervais. Està gravada en format mockumentary. Què significa això? És com un fals documental, ja que realment tot el que succeeix a la sèrie és ficció, però està gravat com si fos un documental. Els protagonistes treballen a una oficina d'una empresa que ven paper i aquest mockumentary, aquest fals documental, ens fa veure com és la vida diària d'aquesta gent dins de la seva oficina, dins de la seva empresa. Els personatges estan constantment trencant la quarta paret, sigui mirant a càmera, parlant amb els càmeres de darrere, simplement fent-te partícip de les coses que passen amb una simple mirada a càmera. Sembla que estiguis allà al mig, et donen la sensació d'estar tu treballant en aquella empresa i sent partícip de totes les bogeries que acaben passant, perquè al final és una sèrie còmica, però et fa molt partícip i quan tu ets molt conscient de la personalitat dels personatges i ja te'ls has fet una mica teus, etc., com que tu ets un personatge més, la càmera és un personatge més, sempre està pel mig de l'acció. Sí que haig de dir que com a punt negatiu, la primera temporada és molt fluixeta, van tenir molts problemes per trobar la personalitat real i definitiva que li volien donar al personatge principal i pel qual gira pràcticament tot. Aquest personatge és Michael Scott, està encarnat per l'actor
Steve Carell, que segurament recordareu de pel·lícules com, per exemple, Virgen a los 40. I bé, un cop haguem passat de la primera temporada, que a veure, que tampoc és que sigui tan dura, són 6 capítols de 20 minuts, però sí que és veritat que si les compares amb les de més, doncs és la més fluixa, estaven intentant encara trobar la manera, trobar que tot encaixés i, ostres, si ho van trobar. I bé, un cop haguem passat a la segona temporada, d'allà cap al cel, perquè és que cada capítol és millor que l'anterior, és una sèrie que probablement és la que més gifs i memes virals tingui, és a dir, us en deixaré alguns per aquí, perquè segurament en coneixeu moltíssims. Per cert, faig una crida des d'aquí a mirar-la en versió original. Soc molt fan del doblatge, moltíssim, de tota la vida. Però és que en aquest cas hi ha moltes bromes, diguem-ne, autòctones, per així dir-ho, que sempre acaben sent un suplici pels directors de doblatge, traduir-ho, quasi que canviar una mica el sentit de la broma o directament fer-ne una altra, i a més, ostres, els personatges en versió original, penso, en aquest cas, considero que guanya moltíssim la sèrie. Bé, passem ara a un curt de Netflix, també anomenat ¿Dónde está mi cuerpo? És un curt d'animació francès que va estar nominat als Oscars com a millor curt d'animació, valgui la redundància. Tot comença quan veiem en un hospital una mà, cobra vida i el primer que fa és mirar de sortir d'aquella sala, mirar d'escapar-se. No sabem què ha passat, no sabem com ha arribat a desmembrar-se, però anem veient a través de les peripècies d'aquesta mà i la història d'un jove plena de flashbacks per acabar descobrint la història real d'aquest desmembrament. Bé, m'agradaria destacar la bellesa, no?, del curt en si. M'agrada molt el tipus de dibuix, m'agrada molt el color, els plans, etc. I bé, em sembla doncs, una molt bona opció per un diumenge a la tarda, si tens ganes de mirar una història bastant maca, tot i que té moments amb bastanta tensió. Bé, una molt bona opció per un diumenge a la tarda, sincerament. Tornem a Amazon. M'agradaria parlar ara d'Upload. És una sèrie del 2020, és d'aquest any. Ara mateix només hi ha una temporada, però ja s'ha confirmat la segona. La podríem catalogar com a ciència-ficció i comèdia dramàtica i està dirigida pel director de The Office, que n'acabem de parlar, la versió americana, que és Greg Daniel. Upload ens posa a l'any 2033, on han descobert la manera de que, un cop mort, descarreguen les teves dades en forma d'arxiu i et col·loquen dins d'un servidor on te gaudeixes de la vida eterna, en un món digital on, per exemple, pot ser visitat per persones que estiguin vives a través de l'UVR, no?, les ulleres aquestes de realitat virtual. I fins aquí dius, ostres, que guapo, no? O sigui, jo em moro, el meu cos deixa d'existir, etc., però d'alguna manera fiquen la meva ànima, no?, la converteixen en un bit o el que sigui, no?, i són capaços de ficar-ho dins d'un servidor d'un videojoc, per exemple. En aquest cas el servidor doncs és un gran hotel, i aquí és on entra la temàtica recurrent últimament en moltes sèries que estan sortint, que és la crítica al capitalisme. No només això, evidentment, també hi ha molts altres factors que et fan pensar doncs, si realment seria positiu que això existís, etc. No? Doncs bé, ens va mostrant a poc que no és precisament un servei econòmic, que està bastant lluny de l'abast de la gran part de la població, i a poc ens va mostrant doncs, que aquell gran hotel on el nostre protagonista arriba no és l'únic lloc que existeix, existeixen llocs doncs, una mica més econòmics, és a dir, una mica més merdosos. Ja veiem doncs, que tenir un millor pla, una millor subscripció, et fa poder tenir doncs, un millor espai, millors activitats, millors àpats. I clar, un cop ets dins, qui ho paga tot això? Doncs t'ho paga qui estigui viu, qui estigui realment a fora. I anem veient que en molts casos doncs, la persona que està a fora es queda sense recursos o simplement es va oblidant de la persona d'allà dintre, que va sent una molèstia tenir un gasto tan gran per tenir algú allà dintre que a poc vas veient que la gent ho va deixant de fer servir. No estàs tot el sant dia allà dintre, al final tu tens una vida real a fora i és la que has de viure i tothom d'alguna manera se n'acaba adonant i els que estan a dintre acaben sent una mica oblidats. Però bé, a pesar de presentar-nos això, també ens va intercalant doncs, una història d'amor, ja que el protagonista té el que se'n diu un àngel de la guarda. És simplement una persona que treballa doncs, el que podria dir-se un call center, que està pendent tot el dia de les necessitats de la gent que està, recordem, amb la millor de les subscripcions en el superhotel, etc. Després la trama també ens fa anar descobrint totes aquestes altres versions més econòmiques que hem anat comentant i bé, m'ha semblat tot plegat suficient
com per incloure-ho a la meva llista, ja que sí que és cert que en el moment en què la vaig estar mirant em va tenir bastant enganxat. Seguim amb Amazon i ara voldria parlar sobre una de les que més em van cridar l'atenció, que és Undone. És estrenada el 2019, consta d'una temporada, però ja n'hi ha confirmada una segona. És una sèrie d'animació, la primera produïda per Amazon, per adults, de ciència-ficció i dramàtica. Bàsicament, la protagonista, l'Alma, descobreix, a través d'un accident que pateix, que té l'habilitat de modificar el temps. D'aquesta manera acaba retrobant-se amb el seu difunt pare. Per cert, l'actor és Bob Odenkirk, el coneixerem tots per Better Call Saul, per Breaking Bad, i aquest li explica que ell té aquesta mateixa habilitat i que la necessita per treure tota la veritat de la seva mort. Em sembla molt guai, a més, que no només es centrin en el tema del domini del temps, temàtica que a mi m'encanta, sinó també la reacció dels que envolten la protagonista. I fins i tot nosaltres, en molts moments, inclús ens podem arribar a pensar que el que estem veient és una persona desenvolupant esquizofrènia. Seré sincer, Undone la vaig començar bàsicament perquè vaig veure que hi apareixia Bob Odenkirk i també perquè em va cridar molt l'atenció l'estil del dibuix, no? Perquè és el que comentàvem, és una sèrie animada, però al cap i a la fi l'animació sembla com directament un filtre d'Instagram que et converteix en còmic, en il·lustració, no? És una cosa bastant estranya, tot i així no ho dic que cutre, al contrari, està molt ben fet, però és com una sensació, ostres, molt guai, no havia vist coses semblants, que segur que n'hi ha, però no havia vist coses semblants i em va treure molt. I al final, evidentment, em vaig acabar quedant per mèrits propis de la sèrie. Bé, passem ara a parlar a una que potser us sorprèn, aquesta sí que potser no hi ha molta gent que la conegui, que és Gente Hablando, de A3 Media. No sabria molt bé com catalogar-la, minissèrie, websèrie, sèrie d'autor, però bé, és una sèrie d'Álvaro Carmona, un gran, està estrenada el 2008, consta de 2 temporades i la història no té res a veure d'un capítol a l'altre, són completament separats. Són capítols de 10 minutets, això, que no tenen relació l'un amb l'altre, bastant fàcil de mirar, de fet, passes d'un amb l'altre i fins i tot se't queda curt, en vols més. En cada episodi hi trobem 2 persones tenint una conversa, a cada episodi són 2 persones diferents. Aquestes converses solen tenir un to molt costumbrista, però acaben desembocant en idees bastant més profundes. Tot i així, sempre sobrevola com un to una mica còmic, i em sembla que en 10 minuts munta i desmunta una temàtica, per així dir-ho, i es toquen temes molt diversos, com per exemple el sexe en parella, la pobresa, l'educació d'un fill, infidelitats, els límits de l'humor. M'agradaria deixar caure que un dels meus preferits és el que es toca del tema de la pobresa. El capítol, si ho aneu a veure, en què apareix un indigent, a mi aquell capítol, tota la conversa, tot el que acaba significant tot plegat, a mi m'agrada molt. La reflexió que et fa fer, a mi m'agrada moltíssim. Bé, arribem a la penúltima de les recomanacions, en aquest cas serà un documental de Netflix, i és el documental de The Last Dance. És un documental d'aquest any, del 2020, i parla sobre l'estrella del bàsquet Michael Jordan i la històrica relació amb el seu equip, els Chicago Bulls. A tots els que no sigueu molt fans de l'esport, o del bàsquet, o del Jordan, de debò, tot i així us el recomano. És un documental fet amb molt de carinyo i molt de mimo. De fet, va guanyar l'Emmy com a millor sèrie documental o de sèrie de no ficció. És brutal com tot en el documental et porta a l'època, no? A l'època són mitjans finals dels 80 fins a finals dels 90, el que dura la carrera de Michael Jordan. I és que tant la música, les imatges, la veu dels comentaristes de l'època, tot et porta a viure una altra vegada, com si estiguessis allà. Jo vaig néixer després, però tot i així, d'alguna manera, em sento transportat en allà. És el que torno a dir, per molt que no siguis molt fan, per molt que no ho visquessis en aquella època com un superfan dels Bulls o un superfan del Jordan. És que de debò, està molt ben fet, està fet amb molt de carinyo. I bé, pels que sí que són fans del bàsquet i fans de Jordan, seran 10 capítols que desitjaries que en fossin 100. Descobrim molts secrets intrínsecs de la relació entre Jordan amb els seus companys, entrenadors, directius. També en treballem una personalitat de Michael Jordan que probablement a molts sorprendrà. I personalment, per l'època que em va tocar viure de Michael Jordan, ja cap al final de la seva carrera, a mi em va enganxar amb uns 7, 8, 9 anys. L'estar mirant aquest documental tenia constantment aquella sensació que tenia dintre quan era petit i el veia fer les coses que feia i al·lucinava i volia ser com ell i volia comprar-me la seva samarreta. Bueno, és que d'això et transporta directament a l'època i a viure-ho tot una altra vegada
alhora descobrint moltes coses de dintre que evidentment en el moment no es podia saber. I bé, arribem a l'última recomanació. Hem començat amb una pel·lícula, acabarem amb una altra. En aquest cas és Green Book, que la podeu trobar tant a Netflix com a Amazon. És una pel·lícula del 2018 protagonitzada per Viggo Mortensen, que òbviament es menja l'escenari, i narra la història d'un home italoamericà dels anys 60 amb certa tendència al racisme, que veurà com necessita acceptar una feina de xòfer per un gran i famós pianista negre, encarnat per Mahershala Ali, que probablement el conegueu de pel·lícules com Moonlight o House of Cards. A poc, aquests dos personatges aniran desenvolupant una relació que els farà aprendre l'un de l'altre. I és que al principi tot fa semblar que la cosa anirà per reconvertir una miqueta un home més aviat barroer, intolerant, racista, en una persona una mica més tolerant, vaja. Però a poc anirem veient que aquest home barroer també té moltíssimes coses a ensenyar a un pianista professional molt estirat. No voldria explicar molt més, bàsicament perquè em fa una mica de por fer-vos algun que altre spoiler o, si més no, marcar-vos una mica el camí de per on anirà tot plegat. M'agradaria que ho poguéssiu veure vosaltres perquè realment em sembla una pel·li de xapó. Em va encantar veure-la, la vaig estar disfrutant mentre la mirava, estava sent conscient de lo maca que era, molt ben gravada també, planos molt xulos, la paleta de colors és molt interessant també, i de debò, recomanació 10 de 10. I bé, fins aquí el vídeo d'avui. Espero que aquestes 10 recomanacions us hagin cridat l'atenció, ni que sigui una. Em ficaria molt content que a sota en els comentaris, si realment acabeu veient alguna d'aquestes opcions, em dongueu la vostra d'opinió, o fins i tot si em voleu recomanar a mi el que us va salvar a vosaltres el confinament, estic totalment obert. Us deixo també per aquí les meves xarxes socials per si us interessa anar seguint tot el meu contingut. Recordar-vos que el like és gratis i que si us ha agradat aquest contingut, subscriviu-vos al canal perquè es venen moltíssimes coses d'aquest estil. I res, un petonàs i ens veiem a la propera!